Hola Chames, com pot ser que un tio en un historial de merda, denúncies, control i conductes de fill de puta acabi rebent suport, defensa i fins i tot desig? Vaig veure com el nom de Naim Darrechi durant el mes de maig sortia una altra vegada a notícies, comentaris, i me va sobtar molt com hi havia dones que ignoraven tot el que havia fet, com si una cara bonica, una mica de carisma i la narrativa de jo el salvaré en comptes de la mare fundadora, la mare salvadora, com si un físic aparentment atractiu distorsionés el seu lòbul frontal i fossin incapaces de pensar racionalment. Però no me vull centrar en elles, vull parlar de psicologia, estatus, manipulació. Benvingudes a Respiro Drama. Finals de maig de 2026 detenen a Naim Darrechi per un vape de marihuana a un avió. I moltes dies als comentaris de les publicacions relacionades amb ell que l'atacaven, elles contesten en lo clàssic «tothom mereix una segona oportunitat». I és clar que sí, tothom mereix una segona oportunitat per a canviar i millorar. El problema està en que no era la segona oportunitat de Naim, sinó la 800.492. Salvant les distàncies, és com el cas de Luigi Mangione, que va assassinar a un home ric i la gent va dir «per les precàries, m'alegro, eat the rich». I després les dones i els gais estaven bavejant lo que és per ell i fent protestes a la presó i van fer de tot per a veure quina seria la escollida per Luigi per a fer-li un clo. En el cas de Naim hi ha un patró de conducta i manipulacions claríssims i a pesar de lo greu que és tot això, permeteu-me que m'enrigue una mica perquè les ha usat a totes per a promocionar la seva carrera musical i alimentar el seu personatge mediàtic, un circo. Avui, a classes de Red Flags, anem a veure patrons. Paper i boli, nenes, o obriu el bloc de notes del mòbil, que això és interessant. La seva primera relació pública va ser amb Angela Marmol, voltants del 2019. Aquell mateix any, ell va aprendre a monetitzar el fandom, gràcies a fer una cançó, los dos junts. Una broma que es conta sola. El videoclip acumula la friolera de 33 milions de reproduccions. Hola, 33 milions? Jo el 2019 estava massa ocupat anant a Barcelona al pis d'una amiga a perdre l'oli per primera vegada en un desconegut de Badú com per haver viscut este circo en directe. Memeo. Naim estableix així el seu modus operandi, utilitzar una relació sentimental real com a reclam de màrqueting per a disparar les visualitzacions dels seus projectes musicals. Gràcies a Déu, la seva relació no va durar molt més que un any i, principis de 2020, Angela Marmol fa un directe contant les situacions d'abús que va viure en ell, violència i una agressió sexual per part d'ell. Ell, evidentment, va fer un directe també donant la seva versió i ja sabeu com actua la societat en aquestes coses, que corren un tupido velo, todas putas, todas mienten, i a ell li va anar perfecte que la gent se'l cregués, perquè com a bon trepa en complexe de Tarzan, en uns mesos ja va saltar a una altra relació en un altre influencer, Marc Lucas. Està segur que vos sona a moltes. Una pequeña niña, una petita Mar, va preferir confiar i creure en Naim i van començar una relació. També van durar aprox un any, però va ser el temps suficient com per a fer una cançó els dos junts. Febrer 2021 van estrenar el videoclip a YouTube. Al vídeo surten lligats a unes cadires, a altres escenes se despullen en les mans i les mirades. Naim addicte a exposar la seva sexualitat i la de les seues parelles davant d'una càmera. La lletra supercirco, se nota que la part de Marc Lucas ho ha escrit un home, o sigui, és com Tini a la cançó Blackout que dia «Tengo una gata, la llevo al telo, y si yo pudiera, le hago gemelos». I les lesbianes en plan «Hola».
O sigui, com que portar-la a un motel per a fer-li un fill, si jo el que vull és menjar-li el cony a casa meua i després mirar una pel·li tranquil·letes. Un circo. I el punt clau de tot arriba aquí. També el 2021 ell va participar al Hábitos de Mostopapi, esta ciénaga infecta de YouTube, on obertament confessa que enganya les seues parelles sexuals assegurant que és estèril per a mantenir relacions sexuals sense preservatiu i, per tant, sense el consentiment real de les parelles. Se lia la de Dios, Irene Montero porta el cas a Fiscalia i què va passar? Que com ja tenia denúncies per violència de gènere, al 2023 va estar en busca i captura per no presentar-se a un judici per un incident que va tindre en un policia, con tota su huevada se'n va a Mèxic, eludint les seues responsabilitats i culpabilitat i, sobretot, per evitar entrar a la presó. Allí, la següent influencer de la qual ell vol xupar del bote és la meua estimada Yerimua, la que trae los chacales por detrás. Ell al principi tampoc va creure en los al·legats que feien les altres dones queixant-se d'ell i va preferir confiar en ell. Van poder viure la seva relació més intensament i públicament que en Àngela i Marc, sobretot perquè Yeri se la passava cada 2x3 fent directes a TikTok. I si ja davant d'una càmera a vegades feien comentaris i coses fora de lloc, què devia passar detrás de les càmeres? Vam arribar a viure inclús com Yeri tenia un ganivet a la mà apuntant cap al Naim i ell ho va aprofitar per fer-se la víctima, però Yeri va donar el context de que estava assustada i tenia el ganivet a la mà perquè se volia defensar de les agressions i el maltracte que estava rebent per part de Naim. També va confessar que se va quedar prenyada i va avortar i ja sabeu com és Llatinoamèrica en aquestes coses, que són molt religiosos i hi ha una part molt arcaica en això, potser aquí m'estic columpiant. El cas és que avortar allí està molt mal vist per molta gent i se li van tirar al damunt a la Yerimua. Va ser com la cereza del pastís per dir és mentirosa, ha avortat, ha fet no sé què, és un circo. Pobreta mi nena. I bueno, claro, quasi m'oblido. Evidentment la va utilitzar per a una cançó seua de Naim. Aprofitant-se de la seva fama i exposició, no van fer una cançó junts perquè en aquell moment la Yeri encara no s'havia tirat cap a la música, però sí que la va utilitzar com a model en un videoclip. Un videoclip super circo, ella en lenceria pràcticament despullada, Naim addicte a ensenyar la sexualitat de les seues parelles davant d'una càmera per a atraure visualitzacions i diners. De fet, a dia d'avui se dedica a OnlyFans, vull dir, ell ensenya el pito i com destrossar putxaines pues és el seu dia a dia, podríem dir. Yerimua i Marc Lucas han sigut les que més han alçat la veu públicament estos últims anys, demanant que es faci justícia i denunciant els abusos. I arribem al present, 2026, Naim entra a un reality show de Mèxic que es diu La Mansión VIP, on s'ha pogut veure que, com a bon cucaratxo, trau les seues armes de manipulació emocional i control. Aquí moltes ties se van enamorar d'ell. No entenc per què el tracten així a Espanya, mereix una segona oportunitat, és superbon tio. Tan bon tio que un dia se li va anar al cap i contra una integrant del reality, Katy, crits, cops, no ho van enfocar almenys, però se sentia com ella estava cridant, trencant coses, va ser un espectacle. Mano, la vamos a llenar de agua ahorita, papi. ¿Cómo así? ¿Cómo así, pana? Estamos jugando. Ya, no aleguen, Nain. Ya, no aleguen, Nain. Ay, no. La vamos a llenar, ya no aleguen. Sí, ya lo estamos rellenando. Quiero que entendamos que nosotros no aleguen, no aleguen con ahí. Aquí.
Què passa? Que com allí a Mèxic, en paraules de Yerimois, jo no dic res, són paraules de Yerimois, com a Mèxic els hi encanta blanquejar els maltractadors i els abusadors i per això mantenen perfectament allí a Naïm al país a pesar de totes les denúncies que té, inclús denúncies a Mèxic, que ha fet, evidentment, les seues conductes agressives les ha anat fent allí on va i té denúncies a tot arreu, però allí a Mèxic està divino i perfecte, evitant tornar a Espanya, que aquí sí que el fotrien a la presó. Respecto a tu postura con Naim, ¿cómo está esta situación? ¿Cómo lo ves? Que le den foco a este tipo de personalidades. A ver, yo digo que hagamos el challenge de mandar a Naim a España y ver si lo meten a la cárcel, ¿no? O sea, porque tiene múltiples denuncias. Aquí en México no tiene porque la mía no procedió, pero allá tiene denuncias de 2 mujeres y allá admitió haber abusado sexualmente de otras mujeres. Entonces, pues hagamos el challenge, porque aquí en México les encanta blanquear la imagen de hombres que han metido putazos a otras mujeres, les encanta meter a realities. Parece que no se puede hacer un reality si no meten a un golpeador, no están contentos. A fuerzas tienen que limpiar la imagen de hombres que han agredido a mujeres. Si no, no están contentos. Hot Spanish está protegiendo a un abusador, a un golpeador. Que la gente diga ahorita, ay, es que ya cambió, ay, es que se ve súper buena onda. Bueno, pues que vaya a España y que cumple todas las condenas porque creen que está en México. ¿A poco creen que le encanta México? Mi denuncia no procedió porque en ese momento las leyes de Veracruz no me estaban protegiendo. Porque en Veracruz dicen que si te golpean tienes que denunciar durante las 24 horas. En ese momento la ley así me lo dijo cuando yo fui a la fiscalía. Y por eso me mandaron pues a mi casa. Pero allá en España no se andan con... Entonces por eso les digo, hagamos el challenge, ahorita que está mucho de moda los trends y todo, hagamos el trend de mandar a su país a cada quien a ver cómo les va en la feria y a ver cómo les va con la ley, ¿no? Tima Jerry de Naim. Claro. ¿Y qué ha pasado? O sea, con Marlucas yo he hablado muchas veces. Marlucas no se siente nada cómoda ni nada feliz con toda esta situación y obviamente para nosotras las víctimas es hasta incómodo y denigrante que se pasen por todo lo que nosotras vivimos con tal de limpiar la imagen de este personaje. Es lo que yo tengo de opinión, que a la gente se le olvide es otra cosa y la gente en los comentarios va a decir, ay, pinche Jerry, ya supéralo, no sé qué. Gente, si ustedes quieren hacerse los ciegos, tengo criterio propio y yo sé perfectamente lo que viví, y no solamente yo, sino Marlucas, Ángela Marmol, que fueron víctimas de ese hombre. Y ya no quiero hablar más de él porque es dar energía. Energía que no tengo porque ya me voy con mi chacal. Entonces... Bueno, com dia, Naim va tindre un acte de violència, se li en va anar al cap durant este reality, perquè un abusador i maltractador no pot mantindre la seva coraza, la seva màscara, millor dit, la seva màscara, i no pot performar simpatia tant de temps en càmeres 24 hores gravant. Al cap d'uns dies va tornar a entrar al reality en un ram gegant de flors. Li va donar a Katy per a disculpar-se i en este tipus d'actes, apel·lant al seu carisma, al jo soc un bon tio traumat però intento canviar millor, se les guanya a totes. Inclús ja li ha dedicat una cançó i al videoclip posa una foto d'ells dos morrejant-se. Addicte a exposar les seues relacions per diners. I, claro, a dia d'avui la Katy està passant pel mateix que les seues exparelles. Les seduïx en la seva estètica de xacal, de malote, que ja sabeu que a Mèxic los ja encanta. De fet, xacal prové d'allí. Si recupereu episodis anteriors podeu refrescar la memòria. L'estètica de l'home malote, musculat, precari, esbelt, en tatuatges, xandall gris, marcant el rabo dur, que no saps si te'l trobes pel carrer i te traurà una navalla o el pito i te deixarà els seus grumos a la teua putxi i t'abandonarà en un bebè. Els xacals generen fascinació i erotisme. Naim porta anys treballant en este personatge. En l'era de la immediatesa, filtrem tot pels ulls. Tal com apunta Napai al seu llibre El capital sexual, que el tinc aquí, per cert, firmat per ell i tot, que el vaig anar a veure a Tarragona. Mentre la gent rica pot gastar tots els seus diners en aparentar, fer-se els millors tractaments, els xacals no necessiten res d'això. És més, me vaig topar en un fil de Reddit on una persona assegurava que el problema en este tipus de tios, en este tipus d'homes,
no és que les dones siguin unes migajeres i el síndrome de la salvadora, sinó un problema d'autoestima de cavall. Com et sents insegura, busques un tio inferior. Busques un perfil d'home que tu consideres inferior i en menys estatus social, perquè penses, este tio és tan bàsic i no té res a oferir que segurament no me deixarà abandonada per una altra tia. Busques algú fàcil per poder no ser suficient. En realitat, este tipus de perfil de malote són uns insegurs de l'hòstia. Necessiten utilitzar la intimidació, el control i la violència per sentir-se poderosos i que tenen el control tant de la relació com de tu mateixa. I ja que parlem d'estètica i estatus en homes heteros, podeu veure el vídeo de Capa que es titula ¿Por qué me operé la cara? L'inici i el final del vídeo són molt interessants. Narra i reflexiona des de la seva experiència com a home hetero normi que no destaca en la seva aparença física, com les seues inseguretats, com la pressió estètica està el món hetero instaurat en el lux maxing, el mewing, com entre ells se classifiquen en una taula i com arriben alguns homes a operar-se i desfigurar-se la cara per a ser una versió gigachat prime de si mateixos. El seu vídeo no és tan profund com potser vos estic expressant, jo que sóc una intensa i destaco els 2 minuts d'intensitat que té el vídeo, però és curiós veure els heteros en su salsa, al seu terreny, com se comporten, com confien tant en esta teoria de la black pill, que és d'on ve tot això del lux maxing i esta pollada, que la teoria de la black pill se centra en que l'èxit social, amorós i vital està determinat exclusivament per factors biològics, ve a ser la genètica i l'atractiu físic. Més enllà del capital físic i social que pot tindre una persona, la manipulació emocional i de fer discursos que t'acaben convencent hasta de tirar-te d'un pont, hi ha coses químiques, psicològiques a tenir en compte. Des dels anys 70 s'ha documentat l'efecte halo. Do you halo, halo, halo? La Beyoncé fent una aparició estel·lar. L'efecte halo explica que quan veiem a una persona que ens resulta atractiva, inconscientment li atribuïm trets positius. Assumim que serà una bona persona, que tindrà un bon fons, que serà noble. Davant d'una cara bonica, un six-pack i una polla de 22 centímetres, el cervell lluita contra la veritat. El pensar, este tio és un agressor, xoca contra la teua fantasia sexual de ser empotrada i de que te destrosse la putxaina al llit. Et genera una dissonància cognitiva, una teoria de Leon Festinger del 57. Com gestionar este xoc de realitat et genera un malestar intern i és incòmode, s'opta per la via més ràpida, negar els fets. Potser inclús ataques a les víctimes dient que són unes mentideres placentes i donar-li l'oportunitat número 50 milions perquè ja t'asseguro jo que la segona oportunitat no serà. Tot per no trencar la teua peli mental i no desdibuixar com tens el xacal instaurat, idealitzat al teu cap. I això no es queda aquí. Perfils com el de Naim encaixen en una cosa que en psicologia forense es denomina tríada fosca. És una combinació letal de narcisisme, maquiavelisme i psicopatia. Estos personatges tenen un encant superficial maquiavèlic i una autoconfiança que se pot confondre per seguretat i lideratge. Saben què han de dir davant d'una càmera per a quedar bé i emmascaren el monstre que porten dins. Un cop te deixes embelesar per les seues paraules i caus a les seues mans, activen el vincle per trauma i li donen al cervell un reforç intermitent, ve a ser love bombing. Te demana perdó, no ho farà més, ets la millor, la més guapa, perdona'l. I després, quan te despistes, arriba l'abús i les agressions. Esta muntanya russa hormonal crea una dependència brutal. La víctima i el públic que veu esta relació a través de la pantalla i s'emmiralla, es projecta, es queda completament atrapada, tolerant qualsevol tipus de maltracte, esperant a que algun dia torne esta persona bona que t'ha venut que és. Al final tot es redueix a un avatar distorsionat,
A les xarxes socials no consumim persones reals, consumim pur màrqueting d'estatus, clips editats, relats de 15 segons manipulats. Gràcies a les relacions parasocials, el fandom sent que coneix l'influencer i com si fos el seu amic. Per això surten en massa a protegir-lo de les denúncies reals de Marc Lucas i Jerimois. Per a que quede clar, l'únic culpable de l'abús és l'agressor. Desitjar un cos, un xandall gris, l'estètica d'un xacal que t'empotre, doncs és totalment lícit. Passa-ho bé una nit i a xupar-la, mai millor dit. El problema és utilitzar aquest joc de desig i seducció per a tapar de forma conscient els indicis evidents de violència i delictes de gènere. Així que recordeu bé, xames, per al vostre dia a dia. Guapo no vol dir bo. Fama no vol dir innocència. No deixeu mai que les vostres inseguretats us facin acceptar les migajes de ningú. I sobretot, una segona oportunitat no se li pot donar a qui només està buscant la seva pròxima víctima. Lliçó del dia: si vos conten coses dolentes d'un tio, apreneu de Marc Lucas, Jerimois i totes les altres. Desconfieu i assegureu-vos de en quin tipus de persona vos esteu ajuntant, perquè tindrà pinta de corderet degollat i tu li voldràs donar el teu amor, assistència mèdica, un besito a l'escrot de bona nit i tot de tu, i ella aprofitarà això per a destruir-te des de dins. Cuideu-vos molt, xames.